100 anys no es fan cada dia. No, mira, mentre Déu no m'hauria cregut mai que hagués viscut 100 anys. No m'hauria cregut mai. En canvi, veu, el meu home, que a ell li semblava que viuria 100 anys, ell va morir a 92. Gertrudis, abans em deia que li sap greu morir-se sense què? Sense veure Catalunya lliure. Això és el que em sap greu, que voldria veure Catalunya lliure, que és el que volien companys i volien Macià, i que jo els vaig conèixer tots, i vaig parlar amb ells, i era trempadíssim, i sobretot en companys, que el van a posar allà. Quan la tramuntana brama i el foc ens crema ben fort, quan plou i ens ofega l'aigua, la terra és cavalgada per la mort. A tots els companys que lluitareu, deixareu la vida per un món millor. Els marginats per la història, sempre mal contada per al guanyador.